Si hi haguera de definir Espanta la por en 3 paraules, jo pense que seria fantasia, tradició i, per una altra part, també una mena de comboi bibliotecari. Imaginari valencià, de la por, la llengua valenciana i fer comunitat. Ens va semblar un projecte molt diferent. És molt bo que el projecte hagi madurat fins a aquest punt, no? I això li obre les portes a un futur que no té final i pots anar ampliant la temàtica d'una manera molt clara. Espanta la por. Per Tots Sants, monstres valencians. A l'escola, els monstres valencians arriben per Tots Sants a les escoles valencianes. Espanta la por és un projecte nascut amb la voluntat de contrapesar un poc les celebracions que venen del món anglosaxó amb el Halloween, és adaptar això a la nostra pròpia cultura i des de la nostra pròpia cultura. I ahí és on està la diferència, i ahí el paper de biblioteques i museus és fonamental. Arreplega tota una sèrie de personatges valencians, però que s'estaven perdent. Fins a fa no massa temps encara estava en l'imaginari de la gent, dels pobles, perquè ja jo sí que coneixen els Mossos, es coneixien quan eren menuts, i és una forma d'explicar als xiquets com era la seva infantesa, que les mares es feien por amb els Mossos i no es portaven bé i coses així. Els xiquets, quan venen els seus mestres a la biblioteca, reconeixen els monstres perquè ja saben que és l'home del sac, el botani, el drac del patriarca, perquè totes aquestes històries les conten cada any. Un univers que és propi nostre, no? Des d'aquest punt de vista ens reconeixem a mateixa i permet que el fil dels coneixements sobre la nostra pròpia cultura en aquest àmbit, en els monstres d'Onyets i el nostre món de la por no es trenque. I a més fa que siguem més poble. I hem aconseguit avançar moltíssim en la transmissió de la nostra pròpia cultura popular vinculada a la por, no? Amb l'excusa de Tots Sants. S'ha convertit en una xarxa, ja no és un museu que arrossega, són biblioteques, són museus, són escoles que estan creant la seva pròpia xarxa, diguem, a través d'aquesta xarxa, d'aixòs nòduls que nosaltres fem arribar temàtiques que estan vinculades amb la por cada any i que permeten que els nanos puguen descobrir llibres nous. Una de les coses bones que té Espanta la por és que fomenta la lectura en valencià, perquè, clar, els monstres estan escrits en valencià, vull dir, i veiem que cada vegada més se'n presten més. A més, el propi projecte Espanta la por publica un conte anualment, que també afegim la nostra pròpia pedra a aquest mur, no? Aquesta és una de les virtuts que té el projecte, no? Que connecta diferents professionals, il·lustradors, gent que escriu contes. No? L'Etno ens dona molt de material per a difundir aquest projecte. Cartelleria, ens regala llibres, contes, ha hagut anys que ens ha donat jocs, llibretes, calendaris, punts de llibre. Estem ja pensant a partir d'un concepte que és universal, que és el de la por, i traguent-lo del context concret temporal de l'any, que és Tots Sants. No? I ara vull escoltar els noms de la por, que és el nom que té este podcast enguany, per exemple, que escoltarà testimonis sobre qüestions de la por a les malalties mentals. És una qüestió totalment contemporània que no té res a veure amb Tots Sants. No? Cada una d'aquestes accions obre la porta a nous públics i permet que nous públics connecten amb el projecte. La biblioteca del Museu d'Etnologia ens fa arribar la memòria col·lectiva. Aleshores, sempre trobes idees molt bones, molt ingenioses. És que l'Etno ens motiva. Cada any ens motiva per anar als encontres que fem i ens dona tots els materials. Fem comunitat en les biblioteques i això dona molt de gust i molt d'ànim per a continuar el projecte. Te serveix també d'orientació per a altres anys. Les escoles que estan vinculades el que fan és poder treballar un funt de temàtiques amb l'excusa d'Espanta la por. I ja està fora de les parets de l'Etno, no? Ja està assumit per les xarxes de biblioteques, ja està assumit per les escoles, ja està assumit per la societat en general. Per tant, el valorament és molt, molt positiu. Jo penso que aquest premi de la Fundació Bromera repercutirà favorablement en el projecte, perquè tots saben el prestigi que té la Fundació, no? I un premi d'aquestes característiques també posa en valor el treball que s'està fent. Perquè ajuda a difundir el projecte, a donar-lo valor. Tot el que sigui visibilitzar aquest tipus de projectes
en el context cultural nostre, que sempre es necessita la visibilització, és molt important. I per tant, jo entenc que el premi és una finestra en la que la gent s'assoma i descobreix un munt de coses, entre elles les publicacions i, per tant, la possibilitat de llegir.